El rebuig d'aquest tractat transatlàntic, no, d'inversions entre la Unió Europea i Estats Units i d'altres tractats semblants, en el nostre cas es justifica, si més no, amb tres consideracions. La primera, un respecte pel que comporta el principi republicà de publicitat dels actes de govern. Tots aquests tractats han estat gestionats o s'estan gestionant en condicions de màxim secretisme, de total opacitat i d'esquenes a la ciutadania, una opacitat que va molt més enllà de la que es podria esperar de qualsevol acord diplomàtic i, per tant, per una raó simple de publicitat, ens sembla que és intolerable que tractats que afectaran la vida quotidiana de la ciutadania no puguin ser discutits de manera oberta. En segon terme, ho fem també per raons, diríem, sobiranistes. Per raons sobiranistes i per raons municipalistes, perquè creiem que de la mateixa manera que va passar ja fa anys amb l'acord multilateral d'inversions, no, a finals dels anys 90, aquests tractats també són un atac en tota regla a la sobirania popular, no, a la capacitat de la ciutadania, dels ciutadans i les ciutadanes de poder decidir sobre les seves vides en aspectes fonamentals com són la defensa dels béns comuns, la defensa dels serveis públics, la defensa dels seus drets com a treballadors i com a treballadores. El que impulsa aquest tractat i els tractats, diríem, similars, és una homogeneïtzació de la normativa existent en Estats Units, en països d'Amèrica del Nord i la Unió Europea. Això en principi no estaria malament, una homogeneïtzació de normativa. El que passa és que quan aquesta homogeneïtzació és a la baixa, és a dir, no és per enfortir els estàndards socials o els estàndards ambientals, sinó per degradar-los en diferents llocs del planeta, doncs nosaltres no podem més que oposar-nos. I ho fem des d'una perspectiva municipalista perquè considerem que si aquests tractats efectivament tiren endavant, cada cop serà més difícil als nostres ajuntaments fer coses tan bàsiques com aconseguir que l'aigua sigui respectada com un bé comú i no com una simple mercaderia, que les tarifes de l'aigua siguin tarifes raonables, que en la contractació pública es puguin respectar criteris laborals i ambientals mínimament garantistes. Tot això serà més difícil de fer si efectivament s'aproven aquests tractats, que tenen ja els seus cavalls de Troia a l'interior dels estats, perquè la llei Montoro, en bona mesura, ja recull la filosofia que s'intenta impulsar amb aquest tipus de normatives. I finalment ho fem també per respecte al principi d'igualtat ante la llei, una cosa que ens preocupa molt i que li preocupa molt a totes les entitats que estan impulsant aquest rebuig d'aquest tipus d'acords que, com deia, s'han negociat en condicions de secretisme, és que preveuen l'existència d'òrgans extrajudicials de resolució de conflictes que permetran a les grans empreses transnacionals, a grans poders financers, defensar els seus interessos en una condició de total asimetria com una associació veïnal, amb un sindicat, fins i tot amb governs d'àmbit estatal, d'àmbit regional o d'àmbit municipal. Per tant, em sembla que això trenca clarament el principi d'igualtat ante la llei, davant la llei, i que per tant és una raó més per rebutjar aquest tipus de tractat. Quan impulsem això no estem sols, són moltes les ciutats d'Europa que estan liderant el rebuig d'aquests tractats, hi ha Múnich, hi ha Bremen, hi ha Düsseldorf, hi ha Lió, hi ha Bordeus, Milà, Viena, Brussel·les, Cambridge, Oxford, és a dir, que volem posar a Barcelona a l'alçada d'aquesta iniciativa democratitzadora que s'està duent a terme, com deia, a moltíssimes ciutats europees. El que...